representants de tercer de primària de l'escola Doctor Joaquim Sedarit de Vic, situada als barris de Serra de Sant Fem i la plaça d'Osona. Us venim a explicar una experiència que hem portat a terme dins l'àrea de medi natural. Escoltem primer aquest conte que ens ha dut a la investigació. Fa dos hiverns, en un poble petit del Pirineu, on habitualment les temperatures superaven els 10 graus sota zero, tres amics, la Violeta, en Sergi i en Gerard, van anar com cada dimarts i dijous a la tarda al curset de natació. Els hi encanta! La Violeta nada molt bé perquè s'esforça molt. En Sergi és especialista de submergir-se i creuar la piscina per sota. I en Gerard li agrada molt fer salts i esquitxar molt. Aquest curs han començat tercer juntament amb l'escola. A casa treballen molt els hàbits, sobretot el d'ordre, el d'organització i el de responsabilitat. Per això, abans d'anar a qualsevol activitat, cal que preparin bé totes les coses que necessiten. Així ho van fer cadascú. Portava les coses que necessitava, gorro, banyador, xancles, tovallola, roba de recanvi i el necesser. A l'hora de tornar, també tenen la responsabilitat d'endreçar tot el que han fet servir. Aquest dimarts va ser molt especial. Tenien molts deures, una prova de medi i no podien oblidar de repassar les taules de multiplicar. La Violeta, que era molt responsable, va seguir fil per randa les accions de cada dimarts. Primer va posar el banyador per rentar, va esclarir el gorro i les xancles, va penjar la tovallola damunt del radiador i va col·locar el necesser al lavabo. Després es va posar a fer els deures i va acabar de fer l'última repassada. En Sergi, que encara no havia repassat res de medi, tenia molta feina acumulada i per anar ràpid ho va deixar tot embolicat i de qualsevol manera al fons del cubet de la roba bruta. En Gerard no estava gens preocupat, no va ni obrir l'agenda. A l'arribada de natació es va escarxofar el sofà, es va posar a mirar els dibuixos que més li agraden, va jugar una estona amb la videoconsola, va repassar els cromos que li havien guanyat i el temps se li havia tirat a sobre. De cop, va sentir la porta de baix. La seva mare arribava de treballar i encara tenia la bossa de la piscina per endreçar. Per anar ràpid i per evitar l'enrabiada de la mare, se li va acudir de treure la tovallola de la bossa i estendre-la fora al terrat. Va deixar la bossa a l'armari i va obrir la maleta fent veure que estava estudiant. Com es va trobar la tovallola el dijous següent? Després d'escoltar el conte, ens preguntem què li passa a la tovallola quan modifico el lloc on l'he estesa? Contestar aquesta pregunta és, doncs, l'objectiu que ens proposem. En primer lloc, vam fer reculls dels coneixements de cadascú i ens vam preguntar què podria passar a cada tovallola. Un cop vam tenir les dades, les vam representar en tres gràfiques de barres. En la lectura de les gràfiques ens van sorgir dubtes i va ser quan ens van preguntar què podíem fer per respondre la pregunta. I la resposta va ser, provem-ho. Per fer l'experiment hem de tenir en compte què canviem i què no podem canviar. Canviem el lloc on estenem la tovallola, el radiador, el cubell o fora del terrat. No podem canviar la tovallola ni la quantitat d'aigua que li tirem a sobre. Necessitem una proveta, aigua, tres tovalloles iguals i un radiador, un cubell i un congelador. El congelador el necessitem perquè no estava ni en ple hivern ni en 10 graus sota zero. I vam pensar que era la cosa que s'assemblava més. Un cop repassat tot el necessari és moment de l'experiment. Per tant, agafem les tres tovalloles iguals i tirem la mateixa aigua. Una l'estenem al radiador com va fer la Violeta. La segona la deixem arrugada al cubell com va fer en Sergi. La tercera la deixem al congelador com va fer en Gerard i us ha explicat la meva companya. Després de dos dies vam recollir les tres tovalloles i vam observar que la tovallola estesa al radiador estava secada. La tovallola corbolada al cubell continuava molla. La tovallola estesa al congelador estava glaçada. Un
cop fer l'experiment i amb els resultats a la mà l'hem comparat pensant que passaria amb el que ja ha passat. I ens hem adonat que sí, però és necessari fer aquest experiment. El que ens va costar més va ser interpretar els resultats. Com ens van... I ens van fer tres preguntes. Com és que la tovallola al radiador s'ha assecat? Com és que la tovallola carbolada no s'ha assecat? Com és que la tovallola carbolada... com és que la tovallola al congelador s'ha glaçat? Parlant, això ens va portar als estats de l'aigua i els seus canvis. La tovallola estesa al radiador, com que està en contacte amb una font de calor, passa de líquid a vapor. La tovallola carbolada, com que no està sotmesa a cap font de calor, continua en estat líquid. I la tovallola del congelador, com que ha estat sotmesa a molt fred, l'aigua en estat líquid, queda glaçada, ja que es produeix la solidificació. Amb l'experiment hem comprovat els tres estats de l'aigua. Líquid, sòlid, vapor. Com a totes les tasques de l'escola, abans d'acabar l'experiment, vam fer una revisió de tot el procés. Vàrem veure que hi havia uns límits a la investigació, com per exemple la tovallola que tenia d'estar estesa en un poble del Pirineu a ple hivern. No era possible fer-ho per l'època i el lloc, i per això hem decidit posar-la al congelador. Això ha pogut canviar una mica els resultats. Esperem que ja ens haguem explicat prou bé i gràcies per la vostra atenció. I si algú té alguna pregunta, intentarem respondre-la. Gràcies.